som la gent de la participació, som la gent de les consultes i volem arribar a l'Ajuntament per tal també que un servidor pugui ser l'alcalde de les consultes. Creiem en la participació, sempre ho hem practicat i també creiem que s'ha d'aplicar no només el que és la decisió sobre el país que volem, sobre si volem la independència de Catalunya i per tant volem que Barcelona sigui capital, aquesta Catalunya independent, capital real, sinó també sobre qualsevol altra esfera de la nostra vida. Això també ho hem practicat, també hem estat present a totes les consultes que s'han fet sobre la guerra, sobre els transgènics, sobre qualsevol altra complexa social. Per tant, creiem en la democràcia, creiem en la democràcia radical, però nosaltres ser republicans passa per això. Passa per donar el vot a una persona un vot que pes que pot.